Benvinguts, com esteu? Arrenquem aquest dilluns 26 d'agost del 2024 amb un nou infopodcast per conèixer l'actualitat més pròxima de la comarca. L'infopodcast del 9-9. De fet, nou infopodcast, nova setmana, l'última d'agost, però no una setmana qualsevol per Manlleu. I és que aquests dies ha de començar l'enderroc de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil. Txell Vilamala, això ha sigut una mica l'obra de la Seu. Sí, Eudald, ja tens raó ja, perquè fa ni més ni menys que 25 anys que la Guàrdia Civil va abandonar la caserna de Manlleu per replegar-se a Vic. Llavors començava un llarg període de negociacions entre l'Ajuntament de Manlleu i el Ministeri de l'Interior sobre qui pertanyien l'edifici i el solar. El camí ha sigut tortuós, ha sigut d'anades i vingudes i mentrestant la caserna s'ha anat degradant. Ara cau a trossos. Total, que la millor sortida era enderrocar-la. Unes obres que, per cert, pagarà el Ministeri i duraran 3 mesos. Clar, i després què? Doncs podrà començar una nova etapa pel solar. Dels 1.350 metres quadrats que fa, 730 es quedaran en mans del Ministeri i 114 seran de l'Ajuntament. A tot s'hi construirà habitatge. Ara bé, la part de l'Estat està qualificada al POUM com a lliure, és a dir, que els pisos que s'hi aixequin es podrien treure a preu de mercat, mentre que la part que és de l'Ajuntament se n'hi faran de lloguer assequible per joves, gent gran o tot alhora. S'està acabant d'estudiar i ja ho anirem explicant i seguint. Déu-n'hi-do. Canviem de municipi, però no de tema, perquè ens fixem en la problemàtica de l'habitatge, però en un altre lloc, això a la ciutat de Vic. Aviam si ho sabem explicar bé, va. Punt número 1. Vic és un dels 140 municipis catalans on s'aplica l'índex de referència que teòricament hauria de frenar els lloguers desorbitats. Ara bé, feta la llei, feta la trampa, i és que tal com la normativa no regula els lloguers de temporada, tampoc posa límit als d'habitacions. Això està generant un esclat d'ofertes d'aquest tipus a Vic, que és una ciutat on justament encaixa el model per efecte de la universitat i la demanda dels estudiants. Clar, però això vol dir que t'hi has trobat tu o que saps per coneguts? Aviam, n'hi ha prou de consultar webs de portals immobiliaris a través d'internet. A Idealista, per exemple, ara mateix s'hi anuncien 32 habitacions de lloguer a Vic amb preus de 350 a 600 euros al mes. A tots ja s'hi diu que es busca exclusivament estudiants o gent que estigui de pas. Una manera que tenen els propietaris de maximitzar beneficis aprofitant escletxes legals. I avui, on anem? Txell, una proposta per avui. Cap on anem? Avui una proposta per canalla. A la Biblioteca La Cooperativa de Centelles, escoltar contes, a partir de 5:45 de la tarda. Hi havia una vegada... Hi havia una vegada, Déu-n'hi-do. Aviam com podria seguir aquesta història. Txell Vilamala, moltes gràcies. I nosaltres tornem demà. Això serà en una nova edició de l'Infopodcast. Que vagi bé. L'Infopodcast del 9-9. Una coproducció del 9FM i La Xarxa.